Cita a la seu de la Mancomunitat a Llíria d'alcaldes i regidors de tota la comarca. La institució renovava els membres el passat divendres. Després de les eleccions municipals, es forma la nova composició. Molts d'ells repeteixen, però també hi ha cares noves. En la presa de possessió, els 15 pobles de la comarca. A la Pobla, 2 representants, l'alcaldessa de la Pobla i també el regidor José María Romero. Amb els 29 membres cridats quedava constituït el ple i era moment perquè els vocals prengueren possessió. Després l'hora de triar el nou càrrec de la presidència. La candidatura que es presenta es la de la alcaldesa de la Pobla. ¿Qué vocal o vocales presentan candidatura para obtener la presidencia de la Mancomunidad de Turia? En consecuencia, queda proclamada la candidatura presentada por doña Mari Carmen Contelles Llopis en representación del Partido Popular. Mari Carmen Contelles compta amb el suport de tots els alcaldes dels diferents partits polítics. Contelles obtenia així el suport de tots els pobles i aconseguia ser elegida per unanimitat. Queda proclamada presidenta de la misma doña Mari Carmen Contelles Llopis. Un suport que l'alcaldessa de la Pobla agraïa. Donar les gràcies a tots els partits així representats, a tots els pobles així representats per haver recolzat la candidatura del Partit Popular. I entre els parlaments, paraules del president eixint Germán Cotanda. A Mari Carmen Contelles doblemente, y digo doblemente con doble intención. Primero por la presidencia que tiene de la Mancomunidad y segundo porque va a ser un día muy significativo para ella siempre y que lo va a recordar de una manera muy clara porque hoy es su cumpleaños. Un aplauso, por favor. També de l'alcalde de Riba-roja, que demanava la implicació de tots els pobles per fer més eficient el treball en la mancomunitat. Enhorabona, Mari Carmen, enhorabona a tots i a veure si podem anar millor encara de lo que anem, que ha sigut 4 anys extraordinaris per part de Germán, una llavor incansable, però ell me diu, per favor, Paco, que jo me tinc que dedicar a Bétera, que ja tinc prou en el meu poble, que és molt gran, i entonces pensàrem que tenia raó. Per tant, ara espere i estic convençut que això va ser un èxit i comencem tots junts a treballar, que jo crec que per el bé de la comunitat Camp de Túria, que va ser l'enveja de tota la província. Amb esta elecció, Mari Carmen Contelles passa a ser presidenta de la Mancomunitat per a esta legislatura. L'agraïment a tots els partits polítics per el recolzament i, sobretot, jo resumiria 3 compromisos. El compromís de treballar junts, que dia Javier, el compromís també, com no, ja ho parlarem també en l'alcalde de l'Aliana, ja de fer una reunió de treball en els tècnics de la Mancomunitat per a veure tots els servicis, per a saber, com deia també molt bé Germán, què és el que s'està fent, que a vegades no ho sabem, jo la primera, que segurament m'entraré de moltíssimes coses que no sé, i sobretot, el que també reiterava ara Paco, la responsabilitat de tots la tenim de que funcioni esta mancomunitat. Comença així una legislatura per a la Mancomunitat en la qual tots els seus components han destacat l'interès en potenciar el paper de coordinació que ha de tindre la institució i que permeta gestionar millor els municipis.